normal que li diguin el tren bala, perquè la velocitat que porta... Fa mitja por i tot. Sí, tio. Doncs... El que em sorprèn Sí. o sigui, els trens ràpids sempre hi ha quatre, o sigui, hi ha una, dues, tres, quatre vies. Sí. Llavors el que para es posa aquí, però els que no paren passen pel mig. Sí. Però mentre circulen també hi ha quatre vies. Ah, no ho sé. Ho desconec. És el que dic. On som, Maria? Així i Yamaguchi. I per què hi som? I ja m'he equivocat de tren. Total, que ara hem de tornar enrere. Però no passa res. L'hem trobat. Així d'aquesta manera no hem de pensar què fem amb les maletes. Exacte. Avui hi ha temps per les maletes, per no es veu. Com que fins que a les 4 és... A les 4, sí. Hem guanyat temps perquè les maletes no les haguem de carretejar tantes hores. A veure, després d'una odissea bastant grossa, després del que us hem explicat del tren, som a Osaka, hem dinat, molt bé per cert, en un restaurant que ens han atès super ben ateses, i ara estem passejant per Namba. Això que heu vist, si sou fans de l'anime ja sabeu que és una cosa que sempre es veu, que és el pastís de maduixa, i que saps per què? Tens ganes de tastar-lo? Sí. De tantes vegades que l'has vist i saber realment quin gust té. Correcte. Ho farem en algun moment. De moment no, que jo estic molt tipa. M'he fotut un plat d'arròs, mano. M'he quedat la panxa plena. O sigui que res, seguirem per aquí. Caminant pel centre comercial de Namba, que hi ha de tot i més. Parades de menjar, parades de roba, de ulleres, cosmètics, de tot. Absolutament de tot. Oi que sí, Maria? Que hi ha de tot aquí. De tot i més. Y aquí creo que es mochi Que cookie no? Sí. Chipper cream? ¿Quién es la traducción de Chipper Cream? Chipper cream no ho sé. Chipper cream? Més paradetes de menjar amb pastissos. Xuminades meravelloses, maletes, coses essencials, més roba, rellotges, de tot. Cap a Dotonbori. Si és que algú m'ha sentit, i aquí hi ha tants sons i tantes coses que al·lucines. I aquest és és el pont. Ja hi som. Ja veureu. Aquí, el canal. Aquí. Dotonbori. Per aquí a passejar. A qui no li sonen aquestes galetes és que no ha vist mai a la seva vida Shin-chan. Per l'amor de Déu. Són les galetes d'en Shin-chan. A veure, Maria, què hem descobert? Hem descobert una cosa molt xatxi. De Kit Kat nosaltres només en coneixem 2 gustos. Però aquí al Japó n'hi ha 30.000 gustos. Entre ells... After Eight, menta i xocolata. Serà tan bo com les Ix, a veure, anem a provar-ho. Anem a fer el tast. Són mini paquetets de 2 barretes minis. Sí, esclar. Vinga. ¿Te gusta After Eight?
Meravellós. Estupendo. Tinc gustat fresc. És com que metis refresc amb la galeta. Guai. Mola. Bueno, acabem de comprar takoyakis. Que són molt típics d'aquí. Aquest és un menjar típic aquest. I representa que són boles de patata amb pop i alguna altra cosa que no sé què és, però bueno, anem a tastar-ho, tot i que està molt calent. O sigui que pot ser que em canviï la llengua, vale? Què? Va, bo. Diuen que és calent. Què? És bo. És bo? Té bon gust? És normal amb la patata? I dintre? Una mica no té el gust. Se m'ha destrossat tot. A mi també. Està calent? A veure, és que escolta. Què? Escolta, Destrossa, escolta. eh? Molt bo. Ossos de pop. Dintre hi ha pop. Patata i pop, eh? Sí. Hi ha algú més, no sé què, però el millor que hem tastat jo però crec bàsicament I van amb unes sopetes d'ous. com l'anime, com els mangas. 8 boles. Ara ja no és molt tant, això, ja. Com que feia... La foto que ens va fer l'Irene ja creuant el pas de Segre, què és? Fora del context de fer una foto. I així s'aconsegueix fer les coses. Vas pagar el Oh, guai, no? Vols que ho miri? Amb el Google Lens ho pots mirar. Home, ara ho miraré, va, perquè no en tinc ni punyetera idea. Quina flor més rara. Una planta molt estranya. I penya, som al mercat de Kuromon, a Osaka. A veure què hi trobem per aquí. Ui! Fantàstic. Un lloc on fan peix globo, marisc, potes de cranc. Batxo potes de cranc. Mare meva. Popets. Garoïnes. Col fermentada. Sí. Això en Maques, eh? Quina opinió en tens d'això, Maria? Què opines del mercat? Molts estímuls a nivell visual, molts estímuls a nivell olfactiu, Correcte? molts estímuls a nivell de dibuixar, Ahà. tot és dibuixable, coses conegudes, coses per conèixer, i molt art. Molt art. Aquí hi ha molt art. Fantàstic. I tu avui també portes una cosa molt artística. Què? Una samarreta. Ah, i espera, Eh, i un collaret de la meva col·lecció. Maria Tèxtil. fantàstic. La meva col·lecció de joia tèxtil que vaig fer-me quan vaig fer. 2016? Ningú va comprar res. Tinc tot jo. Per tant, no faig servir jo. Un lloc molt guai. La Maria s'està intentant fer una foto amb els peixos i el vaixell pirata. Meravellosa. Una mica diferent de les habituals. Estupendo. Contenta? Satisfeta? Ah! A la penya... Ella davant tenia una altra. La Maria està flipant. Acabem d'entrar al barri d'Amemura, que és un barri molt americà, diguem-ho així. Es veu molta tendència americana. De fet, ara us giraré allà dalt. Ah, sí. Podeu veure les estrelles i les barres. I la Maria està flipant perquè hem trobat aquest ninot d'aquí. Perquè d'entrada és un ninot. Què fa? No ho sabem, però és un ninot. Xiripitiflàutic. La Maria li encanta. Perquè segons la Maria, tot això és dibuixable. Això és dibuixadíssim. Vull dir, quan dic tot em refereixo al Japó en general. Allà, d'aquí davant hi ha un altre, a l'altre cantó n'hi ha un altre. Ara us ensenyaré aquest de color verd. I allà n'hi ha un altre. Aquí en tenim un altre. Què et sembla, Maria, doncs? Què opines? Molt interessant tot plegat.
Ara haurem de parar el vídeo perquè ve un grup de turistes per aquí davant i ens atropellaran si no. Un centre comercial. I aquí tenim un altre ninot, blanc i negre. Jo soy Jack. Dues versions de la mateixa idea. Blanc i negre. Blanc i negre. Codifica el missatge. Hi ha el missatge codificat aquí, endevina què hi posa. Coses que sigui una ubicació semblant a la vostra. La meva pròpia ubicació. La Maria reubica. Perquè la Maria què és? El Google Maps. Estic totalment tot el dia ubicant-me. Perquè la manera d'estar, saber on soc. A veure, Maria, què estàs fent? No ho sap. Física i química. Com es diu això? Nato. Com? Nato? Nat. Nato. Nat. No és nata, és nato. No és nató. No és nato. Nato. Mira, mira. Jo t'ho he dit quines teranyines. És blanc o pot... Té, sí. Ai, gràcies. Operació. I segona operació. Ai. Chico, ponemos esto, ¿no? Tonet. Hello, penya. Bueno. Després d'haver anat a visitar uns parents que tenim aquí i haver disfrutat d'un dinar deliciós, un menjar brutalíssim, tornem aquí, al mig d'Osaka. Hem anat a visitar aquest temple que us hem ensenyat ara i res, ara estem passejant per aquí, per la zona de Dotonbori, pels carrerons que hi ha fora del que és el riu i ara doncs ens dirigim cap allà. Baixem a baix o...? Sí. Aquí hi ha un taxi aquàtic. No, és un vaixell que fa un recorregut per aquí, pel riu, i tot això d'aquí, que veieu aquí a l'altra banda, és la cua per pujar-hi. Hi ha un tap. Ara acaba de marxar un i per allà arriba l'altre. I ara desembarcaran i els que s'esperen embarcaran. Meravellós. Tot un espectacle. I aquí tenim el Don Quijote. Brutal. A ratos els ulls em piquen per culpa del... Sí. On som, Maria? Estem davant del castell d'Osaka. Just davant. Just davant, que el teniu just aquí, a darrere d'aquests arbres. Un concepte diferent del que entenem per castell. Molt xulo. Crec que, si no m'equivoco, és un del clan del castell. A veure què diu. Has vist, que està tot... No, i ara què va? Ja ho saps, aventuraire! Subscriu-te al canal, polses amunt i segueix-nos a rima!